La història de la cooperativa de casinos se remunta a principi dels anys 50, en la que una sèrie d'agricultors se juntaren perquè se collia molt de raïm per fer vi. Entonces resulta que se tingueren que juntar perquè n'hi havia moltes bodegues per ahí soltes i la transformació ja en els anys 50 venia que n'hi havia que agrupar-se per poder vindre millor aquest vi. Entonces se juntaren una sèrie d'agricultors i en l'any 1952 se fundà la cooperativa agrícola Santa Bàrbara de Casinos. En la cooperativa som 570 socis, que si comptes un soci per família està tot el poble ficat, perquè el pare és soci, la dona i dos fills o dos filles, és tot el poble ficat i estem tot el poble soci de la cooperativa. En la secció d'Almassara tenim sobre 500 socis que ens duen tota l'oliva per la seva modulació, i en la secció de frutos secos o d'armela disponem de 350 socis, que també és tot el poble, com aquell que diu. En la cooperativa treballen 6 persones. Mantenim l'equiparació que avui en dia està tant d'homes i dones. Tenim fijos 6 persones, 3 homes i 3 dones. I després, en època de collita, ara que estem en l'armela, i en època de la modulació de l'oliva en l'oli, entonces tenim a 2 persones més que són fijos discontinuos, i això és el personal que disposa la cooperativa. A hores d'ara la cooperativa tenim de venda al públic els caldos dels vins, pocs vins que n'hi ha, i misteles i vermut, que per cert el vermut és un vermut que venen de fora d'Úrsula perquè és una meravella de vermut. I després treballem el que és la secció Almassara, l'oli verge d'oliva. L'oli el du l'agricultor, nosaltres el modulem i segons la quantitat que cada un ha dut i segons el seu rendiment, se du oli per casa o per el que vulgui, per regalar, per donar als fills, als nets, als amics. En quant a l'oli, el resto de l'oli que la gent no s'ha dut, que tenim en diversos comerços de València i en diverses cooperatives, li duem oli perquè el venguen fora. Per regla general, el que és la collita nosaltres la tenim, com aquell que diu, venguda i feta. No és que no tenim grans quantitats, però el que tenim ho fiquem en el mercat i mos va bé. I treballem també molt, molt, perquè tenim una collita actual, enguany no, perquè ha sigut un any desastrós per les plogudes del mes d'abril, que la flor la llançà a perdre, entonces enguany la collita. Però el normal és collir sobre 1,5 milió de quilos d'armeles, que és el nostre baluart, i el que és la reina de l'armela, que és el que diguem sempre la marcona, que és una armela millor per la grassa que té, i això n'hi ha menys, però i se paga el doble. La venem a un comerç gran d'armela que tenen 30 hores i això, i mos la llevem damunt en camions. És el que més mos en defenem. Després tratem un poc la taronja per fer suc, i després tenim una secció d'abonos, productes fitosanitaris, que donem servici a quasi tot el poble, per dir-ho d'alguna manera, tots els socis, i és el que ens manté vius avui per avui. El futur de la cooperativa de casinos no vaig a dir que el veig negre, però tampoc vaig a tocar les campanes i dir perquè estem en una època de transformació, la gent jove no s'involucra en la terra perquè els productes, ho estem mirant avui en dia, no se paguen i clar, si no treus un rendiment econòmic, darrere està la família que tens que mantindre i això és indudable. Estem fent alguna transformació, tenim diverses plaques
d'energia solar que la venem, és un ingrés extra que ens entra tots els mesos. Tenim una altra instal·lació de plaques solars que és per autoconsum, per no evitar gastos, i és per autoconsum. Disposem d'una gasolinera que donem servici a tot el poble, inclús a tota la gent que passa, la targeta normal i corrent, el que és en gasoil B per a l'agricultura i en gasoil normal, i a uns preus molt més econòmics que estan en una gasolina normal, perquè el que se trata sí no és de guanyar diners, el que se trata sí és de mantindre el que tenim. Entonces, i a l'agricultor dir-li, sí, el gasoil te costa 15 cèntims o 10 cèntims més econòmic. La política d'una cooperativa no és la d'una empresa que té que guanyar el 20%. La política d'una cooperativa és tot el que recollís, intentar donar-li al soci, que és a l'agricultor, i quan més li donem, millor. Entonces, si en aquestes coses extres que no paguem llum, el gasoil és més econòmic i els ingressos, i els pocs ingressos, fem que part d'aquests jornals o dels gastos, amortiguarlos. Nosotros no creo que tardemos mucho tiempo en tener que coger campos de los agricultores, alquilarlo la cooperativa y con su personal y maquinaria trabajar los campos y meter los productos a la cooperativa, porque es que si no se meten los productos, no tiene función de ser la cooperativa y vendría abajo. Es el futuro que hay, porque la gente joven no está por la labor, por los motivos que sea, pero que no...